Ona Joveros i Ona Joveres, benvinguts a l'Ona Jove, el programa més random de les zones, el programa on nosaltres comencem, dic nosaltres perquè ho fem en plural, però comencem ballant, no sé qui només, perquè clar... Estic fent alguna cosa. Vale, sí, jo crec que al final de la temporada 12 ho aconseguirem. De l'Ona Jove? No l'omples, ja ho sento moltíssim, però no l'omples. El programa més random i de ball de les zones, no? Ah, exacte! Sí, fem... O sigui, dos si per un. Si fem un cert percentatge, jo crec, de ball, és el programa de ràdio en ball. Ràdio en ball, és que som trencadors. No programa de ràdio de ball, sinó ràdio amb ball. Incorporat. Si voleu fer una classe de zumba abans de començar a escoltar-nos, sintonitzeu aquí el que ve sent YouTube, al nostre canal, i ens mireu com fem. Podria fer una playlist d'aquestes de YouTube, saps? De com fer un ball de zumba? No, fas una llista de reproducció, unes classes de zumba, l'Ona Jove, una altra de zumba. L'Ona Jove, molt bé. El meme de no sé què. Ona Jove, molt bé, clar que sí. Jo crec que sí, bueno, no sé, tot és provar-ho, no? S'ha d'acabar de pensar, aquesta idea. S'ha d'acabar de pensar perquè no sé com se'ns ha ocorregut ara mateix, no? Som així. Bueno, no passa res. Aquí, una setmana emprenent, més. No? Sí, som emprenedors. No els formats de ràdio. Emprenedors, trencadors, randoms. Aquest és el nostre eslògan ara. Què et anava a dir? Una setmana més. A on? A l'Ona Jove. Què és l'Ona Jove? És el programa més random de les zones on parlem de nosaltres, sobretot perquè som superegocèntrics, i parlem... Ens ha arribat, Ens ha arribat això, o sigui... Hola? Interrogant. Però, aquesta setmana hem dit ja no parlarem més de nosaltres, només una miqueta. Només una miqueta. Perquè això és un problema. Un necessiteu vosaltres i nosaltres. Però al final la gràcia del programa. Aquí tens... Clar, home! Explica les anècdotes del que t'ha passat. I ja està. Ja està, no necessites... Així no necessites guió, perquè t'ha passat, no cal... Que la gent se senti identificada amb nosaltres, no? Clar, és el nostre pringadisme setmanal. Sí, exactament. Bueno, l'únic que puc dir del meu pringadisme setmanal és que m'està entrant un esternut i que veurem si aconsegueix sortir o no, i que el meu cabell, sent Dora la Explorer, no es domestica. No es domestica. Això no ho has explicat. Però saps que és parlar de tu ja, Clar, però és que la quota encara no l'hem cobert de parlar de nosaltres. Quota, exacte. La quota no l'hem cobert. No l'hem cobert. Sembles de Barcelona. Quota. Bueno, sí. La quota no l'hem cobert per què? Perquè jo em vaig tallar el cabell tipus Dora la Explorer. A mi quan se'm pinça la neurona que em queda una miqueta viva, dic, ai, doncs ara em tallo el cabell. Em quedarà superbé. Home, una mica més llarg que la Dora, La Dora crec que el té perquè... Sí, bueno, però aquella volta que li fa de Heidi, a mi me la fa igual, més curt, més llarg o més regular. Quan a mi el cabell no em pesa, tenim un problema. O sigui, comença... Pot ser que un cop tot l'any te'l tallis així com... Sí, clar. Perquè em sona l'any passat també parlar de... Cada setembre faig el mateix. Marina l'Exploradora. O sigui, quan el començo a tenir a una llargada ja una miqueta bonica, allò que el cabell et queda fantàstic, a mi se'm pinça i dic, no, prou. No. Ara toca tallar. Hem de tallar amb la rutina. Però cada any m'arrepenteixo d'haver-me'l tallat, o sigui, en quin moment se'm torna a passar pel cap i crec que la idea és bona. I perquè a casa meva no em diuen Marina no. Marina no tornis. La perruquera te'n fa cap para, La perruquera no em para, la perruquera li encanta. Li dic, avanti. Em diu, què vols, mitja melaneta? I dic, sí, però clar, la mitja melaneta és com per les espatlles, no? Sí que és una mica Marina, Que sóc així, que prou, ja que sí. I el mono. Ja la porto cada dia la maleteta, vull dir... Ja està, prou, parem ja. Sí, bueno, cabell indomesticable, indomable, com li vulgueu dir. Prou. Per cert, has obert un tema, Digue'm. Jo també vaig anar a pelo. Veus? És que sempre. I m'agradaria confirmar una teoria a nivell universal de no hi ha ningú a la història de la humanitat que hagi sortit de la pelo dient m'encanta com m'ha quedat. Confirmem la teoria o la desmentim? La confirmem i confirmem que els primers dies de portar el tall de cabell, clar, als homes no us passa, però les dones, bueno, alguns sí, si portes el cabell llarg, però les dones quan el portem llarg, hi ha un problema que te'l planxen, te'l pentinen quan surts de la perruqueria, i hi ha un problema, que tu te'l veus d'una manera i quan te'l tornes a rentar i el cabell queda natural, dius... Emoció enganyaos. Emoció enganyaos, o t'agrada molt o l'odies. I els primers dies és aquella adaptació del cabell al nou tall que ni ell sap com funcionar ni tu saps com funcionar amb el cabell. Per tant, no sé. Jo passo una temporada que és... Me'l veig curtíssim, fatal, i després al cap d'una setmana o dues, quan ja creix una mica, dius, bueno... Aquí estaríem bé. Sortint de la pelo, mai me l'han fet allò que dius... Tal com a tu t'agradaria. Sí, encara li dius, però o te'n fa més o te'n fa menys. A veure, senyora perruquera, perquè jo crec que tu tens una perruquera.
Sí. Senyora perruquera, de Marc, sisplau, sabem que és el poble. Sí. Sisplau, no sé, o sigui... És que ara em fa cosa dir-ho i tot. No, home, no. No, home, no! A veure, sisplau, talli-li el cabell bé, és que no pot ser això. No, però és que és impossible. Que segur que és bellíssima persona, i bellíssima perruquera, però la meva te'n queixo, o sigui, prou. Que m'ha passat amb tothom. No hi ha hagut moment... Però és que jo no he sentit ningú. Que saps allà, no, talla'm un dit o dos, i li tallen sempre... Tothom diu, no, és que m'ha tallat més del compte. Però no et dic que a mi em va dir mitja melena per les espatlles i me'l va acabar tallant per l'orella, o sigui, prou, home. Tu li dius una mida i et resten. Sí, clar. O et sumen. No, sempre et resten. Perquè un dia vaig dir llarg i me'l va deixar quasi com m'agrada. Però tu fixa-t'hi, un perruquer hauria de dir, li deixo el cabell més llarg perquè torni més sovint. No me'l tallis més curt perquè trigaré 10 anys a tornar, és que clar... Veus, depèn, a mi, jo amb 0, ja em torna a créixer. Jo crec que fins l'any que ve no hi torno a la perruqueria, Jo ho sento molt, però a mi això que m'han fet avui... O sigui, avui no. És imperdonable! Fa una setmana i mitja és imperdonable, no puc més. La Marina quasi farà una confessió de detenció, d'amenaça a la perruquera. Amenaça a la perruquera. No sé què vas fer amb les tisores, però jo només veia que tallaves i planxat quedava estupendo el cabell. Retallava més que l'Artur Mas, no? Retallava més que l'Artur Mas i retallava més que el govern, que s'ha trencat, que ha fet... Ojo, que aquí mai parlem de política. Però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do que tenim a sobre. Però allò sí que és random. Allò sí que és random. Sí. Ja podem plegar, Ens han omplert la quota, Per favor, jo més política no, o sigui, prou, ja està. No en parlem. No obrim el meló? No l'obrim. Som apolítics. Som apolítics en aquest programa, no necessitem la política per ser feliços. Només parlem de nosaltres, Exactament. Ells són altres, doncs ja no en parlem. Ells ja tenen protagonisme, o sigui, més protagonisme que ells. Prou, home, que han de partir un govern aquí per tenir protagonisme. Prou, ja. Ara m'enfado. Ara tu fora. Sí. Bueno, tu volies parlar d'un tema també controvertit. La perruqueria? No, home, no. Un altre tema. Un altre meló volies obrir tu. Ja comencem. Clar, home. Sí? Sí, tant. Va, Marina. Digue'm. Hi ha una cosa que a mi... Espera, que em vaig a descordar la jaqueta de cartón, mira. Ojo, ja està. És que ens veus aquí, un altre tema. Ens veus aquí, jo amb màniga curta a l'estudi. I tant. La Marina amb... Un forro polar, Vas amb màniga llarga sota? Vaig amb màniga llarga perquè porto una camisa. Però és una camisa que és com paper, vull dir, això no és res. Màniga llarga de paper i l'anorac que podries portar... En ple hivern no crec que portis això. No, però això ho pots portar com a jersei a l'hivern. Com a jersei. Però això porta una mica de... Tu vas en plan novembre, ja. Sí, exacte, plan novembre vaig. Amb una mica de peludito dintre, que a mi això, bueno, em dóna la vida ara mateix. Em dóna la vida. Però tu tens fred? Home, ara estic bé, amb el peludito aquest estic bé. Però si me'l trec, potser sí que tinc fred. Ara no m'ho trauré. Només m'he baixat el coll... Això és la típica baralla que tenia amb els de la uni, els que vivien a Barcelona i amb els que veníem de fora. Sempre. Bueno, jo una mica de canfanga soc, però chico, mira, no sé què dir-te. Ja t'has convertit, Marina? Ostres, no puc més. És que parlem d'això, de fet. Va, a veure, és el que t'estava... És que t'ho estava traient, Quina intro més ben feta, això, És que, home... Clar, hi ha el punt aquest, a mi em fa molta gràcia, la roba d'entretemps. Què és roba d'entretemps? Mira, vols que t'ho expliqui? És roba de... O sigui, la roba que tens a l'estiu... Sí. Però que al setembre te la posen d'un color marró. Sí. Li posen una màniga i diuen això en vez de valdre de les rebaixes 5 euros, te'n val 25. És això la roba d'entretemps. És una col·lecció entremitja que no té cap tipus de sentit. Però és que no és ni que sigui una cosa de... Bueno, i a la màniga 3 quarts. I a la màniga 3 quarts. Aquella màniga, jo no sé en quin moment va ser bona idea. És que... O sigui, 3 quarts. O sigui, que ni tapa ni deixa de tapar. Què és la màniga 3 quarts pel món? Qui la va inventar al món de la moda? No sé. No saben què inventar. Algú amb pocs recursos. No sé, que li faltava tela per acabar de tapar el braç. D'aquí l'agafo a l'altra banda. Malament. Veiem per aquí dalt. No. Sí. Tampoc entenc una cosa a la moda, Marc. També parlem de moda després, Però no entenc una cosa. Sobretot amb noia. Per què a la secció de noia, perquè jo a la secció d'home no ho he vist mai, per què sempre hi ha aquelles samarretes o aquells vestits amb una màniga sí i l'altra sense màniga? O sigui, a quina època de l'any... Sí? O sigui, hi ha samarretes que et porten o vestits que porten màniga llarga o màniga curta. Sí. I a l'altra màniga és res, fa com palabra de honor, saps? O sigui, allò que fa com així en diagonal? Sí. Aquella estupidesa humana que... O sigui, quan t'ho poses? La que és màniga llarga, a l'hivern no t'ho pots posar perquè et falta l'altra màniga. Clar. O sigui, no té cap tipus de sentit.
I a l'estiu, si va màniga curta, és que no, ho veig poc pràctic. Clar, és que a sobre hi ha el punt aquest... Em gastaré 20 euros jo amb aquesta samarreta? No. Hi ha el punt aquest de, jo què sé, uns jerseis així més primets. Sí, això vale, ho entenem. Sí, bueno, no entenc tant. Un jersei prim? No ho entès. Jo sí, jo en tinc d'aquests. Però clar, tu pots fer altres combinatòries. Bueno, veurem. La temporada de... Quan vens de l'hivern i comença a fer ja calor... La primavera, no? Tu vens amb jerseis, vens amb pantalons llargs i com comences? Traient-te la part de jersei? Normalment sí. Que hi acabes amb pantalons llargs i màniga curta. Més o menys acabes. Més o menys, sí. I fins que fas el pas. Perquè comences primer treure el jersei, màniga llarga. I pantalons llargs. Exacte. Ui, fa una mica calor. Màniga curta, pantalons llargs. Sí. I al final acabes... Màniga curta i pantaló curt, perquè clar, ja fa la caloreta. Sí. Canviem, fas el pas i arribes a l'estiu ja. No? Això ho fas a la primavera, però ja vas tot l'estiu i deixes allà una dessuadora a l'armari, saps? En comptes de treure-la cap a dalt. Exacte, dius per si un cas, no? Per si fa fred algun dia. Per si refresca. I jo també un pantaló llarg, per si de cas. Vale, ho agafem, això. I arriba la temporada... Bueno, que me'n recordo encara la gent de... Encara no... Trec l'edredon o no trec l'edredon? Ui, és que això també és un tema, Clar. És un tema. I les mantes que poses al llit. Però després, tothom sap que quan el treus, després torna a fer fred al cap d'una setmana. Llavors has de dormir uns dies amb l'edredó mig tret, però una cama dintre fora o el que sigui. I quan el poses a la tardor, saps que es vive el veranillo de Sant Miguel, que et torna a fotre allà una calor forta que et menges l'edredor amb patates, saps què vull dir-te? Ha fotut fred també aquests dies, Ha fet... Jo a casa dormo amb mantes, O sigui, jo ja estoc la persona manta. O sigui, jo tinc l'edredor. I l'edredor encara no. El prim. Jo em poso les mantes primer, després ja foto els edredons per tot arreu i ja està. És tot un mètode, això. És tot el ritual del canvi de temporada. Tu, per exemple, quin pijama dorms? Curt o llarg? Ara curt encara. Jo ja dormo amb llarg. Clar, doncs així amb la manta tires... Clar que tiro. Jo vaig per parts. Primer ha de ser el pijama que canviï, no? Després hi ha les mantes. I llavors, quan ja la cosa està rasquíssima, dic, edredons. I ja està. Clar, això em va anar de conya per quan va fer una miqueta de calor, va fer una mica de fred, doncs poso l'edredon, trec l'edredon. Poso, trec. Poso, una cama dintre, una cama fora. Exacte. I arriba el moment aquest de comença a fer una mica de fred. Sí. Mira, jo vaig així, Vas amb el plan de tot curt i dius, ostres, què fas? I vas al contrari, si t'hi fixes. En comptes de començar pels pantalons, comences primer amb un jersei, una dessuadora, el que sigui. Sí. I vas amb màniga curta, la dessuadora, hòstia, quin fred. I ara vaig així als matins a treballar. Amb pantaló curt? No, ja he canviat, això. Verge santa. Sí, però mira com vaig. Que agosarat. Sí, tu vas amb màniga curta. Sí, primer vaig, màniga curta. Em fico la dessuadora i pantalons curts. Hòstia, comença a fer fred. Bueno, va, pantalons llargs i màniga curta. I vaig així ara. I ara al matí, la dessuadora, trec dessuadora. Vale. I llavors arribarà el dia de màniga llarga i dessuadora. No, màniga llarga i prou, si no fa massa fred. Això és l'entretemps. No, o sigui, això és l'entretemps. Això és de quan érem petits, Marc, que era màniga llarga i després la jaqueteta i treu la jaqueteta. Posa la jaqueteta i treu la jaqueteta. O posa la bata i treu la bata. Però al moment, si t'hi fixes, i ara ja estic amb així, bueno, ja veus la dessuadora que tinc per allà tirada. Ja és la dessuadora que portaré al desembre. És aquest tipus. L'únic que canviaré és la màniga més llarga. L'interior, que la cosa no es refredi, perquè clar, o sigui, no pot ser que el braç sigui Olaf, o sigui, no pot ser això. No pot ser modo Olaf perquè no ho volem. Llavors, dintre aquest anàlisi que acabem de fer aquí... Sí, quina és la conclusió? On hi fots la samarreta amb la màniga llarga i la màniga curta o el jerseiet més prim? Jo el jerseiet més prim el compro perquè jo en tinc i me'ls poso. Per anar a Barcelona, sobretot. Aquí dalt no tenen gaire sentit, però a Barcelona sí que tenen sentit. La màniga sí, màniga no, jo això ja et dic que no ho compro ni que m'ho regalin. I fa fred d'un dia per l'altre. No, però que jo això no, que no ho compro. Ni que m'ho regaleu, si m'ho regaleu ho vaig a canviar. Sóc així d'agraïda a la vida. Clar, no m'ho posaré. De fet, ara seria l'època que ja fa fred per anar amb allò. La màniga curta i llarga? A mi em veus al matí, no, el jerseiet prim. Tu em veus al matí, però perquè tu estàs aquí dalt, estic aquí dalt. És igual que quan jo marxo de casa, dic, oi, quina rasca! Arribes a la capital, verge santíssima, la calor que fa allà. Vull dir, però necessitaries el jerseiet aquest, aquí ja no et serviria, i allà potser aniries amb màniga curta. No, però jo el porto dins la motxilla per si un cas. És el que està dins la motxilla. Ja hauries d'anar a casa i amb anorac aquí, hi haurà un moment que aniràs amb anorac aquí i màniga curta ja. No, jo tant no, Jo soc massa fredolica. Hòstia, això em passava, No, jo no. No, massa fredolica. Arribava a Barcelona, màniga curta. Pujava cap aquí dalt, anorac.
Anorac, tenia un anorac que era un pack. No, doncs jo... Sí, el sei també en tinc un. Sí, que és com un xubasquero, però que... Sí, però en versió amb jaqueta. fluffy. Fluffy, exacte. Bueno, una cosa. Ara que hem tocat el tema aquest de la moda, podem continuar amb un tema de la moda? No, encara no... tanquem el tema. Encara no has tancat el tema. Jo vull saber, la Marina, a part, digue'm. aquest moment de l'entretemps... No, és que em sembla un sin más. Vull dir, si tu ho veus clar o no. Veig clar que és una pèrdua de temps i una pèrdua de cèntims. Jo, sincerament, dóna'm o fred o calor. A mi aquestes tonteries, a mi això de suar i després que vingui fred i una altra vegada calor, a mi això em torna boja. O sigui, no. La roba aquesta... També tonteria. Inútil. O sigui, prou. O treus el jersei o te'l poses. Si fa fred, sense jersei, màniga llarga. Si fa calor amb màniga llarga i per sobre, doncs te remanga. Com que tinc tan fred sempre, jo ja és que porto 14 capes, vull dir, ja està, és això. Jo també, però ara encara tinc calor. Veus? Al migdia. És que estem a octubre encara. Clar, que fa calor. Oktoberfest. Bueno, doncs això, no sé, doncs ja em tanquem aquest tema, no? Ja ho podem tancar. Vale, ara obrim un altre de la moda. Un altre meló? Sí. Tens aquí una musiqueta així com animada? Animada? Sí, mira, aquesta que tinc de fons. Sí. Buah, queda súper del que vaig a parlar, És típica música que posarien allà a l'emprovador, no? Buah, Marc, una cosa, anem a obrir un altre meló. Va, ja està, sí. Ballar als emprovadors. Tu balles quan t'emproves les coses? No ballo en general, però... Buah, és que a mi se'm para moltíssim i jo em poso a ballar a l'emprovador. Si balles a les intros de Dona Jove. Clar, però jo quan estic emprovant-me la roba ballo. Si hi ha música, ballo. No és broma, eh? Sí, estàs allà saltant per posar-te els pantalons. He arribat a fer Shazam amb el mòbil mentre sonava una cançó, als emprovadors. Tenia alguna música guardada d'emprovador? D'emprovador, i tant. Clar, doncs és igual que música d'ascensor, doncs és música d'emprovador. I jo ballo sempre, vull dir, i quan ha vingut ma mare a acompanyar-me, o sigui, flipa, o sigui, es queda al·lucinant. Pensa, aquesta nena, jo què he fet amb aquesta nena perquè estigui així amb un emprovador, o sigui, no lavabo, es fan altres coses, fa pipí, no? No balles. A no ser que vagis al pingüí perquè caigui la gota. Quan et dutxes, què? Sí, també balles. La Marina jo la veig allà ballant. Sí, o sigui, i cantant, perquè em poso música. Un altre tema. Mira, cantar encara algun dia. Un altre tema que també, a la dutxa es posa música sempre. La donna immòbile, no? La donna immòbile. I et creus allà cantante d'òpera. Bueno, jo vull obrir aquest meló. Escolta'm. Digue'm. Setmana de la moda de París. Ja ha passat, però nosaltres la comentem quan ens dona la gana, perquè som així. Som atemporals. Què ha passat a la Setmana de la moda de París? Doncs que Copernic és una marca, una haute couture, no? Una marca de... Està bé que faci l'especificació, perquè jo no en tinc ni punyetera idea. No, bueno, marques d'aquestes de... I així també als oients d'alta costura. S'ho expliques als oients. Alta costura, parlem, no? D'aquests Dior, Chanel, Balenciaga, marques d'aquestes que fan passarel·les de moda, que et presenten allà els dissenys que dius uau, que car que és això, que poc que m'ho posarien a la vida. I que poc pràctic ha de ser, depèn de quin, pràctic, o sigui, sí, fatal. Hi havia uns dissenys que semblaven bolets. Que penses, tu com vas amb un abric que sembla un bolet per la vida? No hi vas? Que hi haurà la Kardashian que s'ho posarà? Sí, fantàstic. Jo no. La Kardashian suposa un cop i prou, Sí, clar, per fer la tonteria i la gràcia. Què passa? Que a la desfilada de Copernic hi va haver un fet... Apoteòsic, surrealista i trencador. Va sortir Bella Hadid, que és una model. Em sona. És la germana de la Gigi Hadid. Bella Hadid. També em sona. Sí, doncs Bella Hadid va sortir nua. La cara no em sona, sense sostens, doncs va sortir sense sostens, amb un tanga, el que ve sent gairebé, o sigui, era... Però un tanga de no sé qui, que era un concepte nou. Sí, segurament. No li pots dir tanga, perquè té un altre nom, segur. La noia va sortir tapant-se els pits, ella molt mona, molt fina, va sortir, es va plantificar allà al mig de la passarel·la i dos nois la van començar a espraiar amb un esprai blanc, com amb un aerosol, així com amb pistoles, per tot el cos, i jo pensava, què li estan fent a la pobra noia? O sigui, per què està fent això? Què va passar? Que l'esprai aquest es va convertir en un vestit. L'esprai? L'esprai es va convertir com en una tela. La noia va quedar coberta d'aquest esprai, li van retallar com la tela sobrant de l'esprai, que havia quedat com superlletja diguéssim, la part de baix dels peus. Estem parlant com que estirin com una espuma... Imagina l'espuma d'afaitar? Sí. Que te l'empastiguin per tot el cos i que després es quedin amb uns tirants palabra d'honor. Bueno, m'estava imaginant més aviat la festa de l'escuma. Però, que tenia maniguetes i tot, O sigui, tenia aquí unes tiretes, així unes maniguetes. Li van haver de fer, no?
Bueno, amb l'esprai ja li van dibuixar. Clar, o sigui, dibuixaven a la màniga, No, flipant, o sigui, tu veus el vídeo i llavors posa el vídeo perquè l'has de veure, aquest vídeo. Com es diu això? Bella Hadid, vestido Coperni, és que et sortirà. Vestido o blanco? O Coperni dress, sí. No. No, Coperni dress posa. Vale, tenim el Coperni... Aquest vestit és com un vestit de núvia, diguéssim, de festa. Això és un vestit fet amb spray. It's not a joke. Voleu saber de qui és aquest spray? Aquest aerosol és d'un dissenyador català. I qui era el vídeo? I es diu Manel Torres. Manel Torres. M'agrada molt que soni també l'anècdota. Deus de sortir així, amb la calça. Sí, és spray com que pintin... Com una pintura. Com se hace? Sí. Com si pintessin un cotxe. Avancem una mica. Doncs la pintaven a ella, mira. Racarrà, pintant, els dos nois, trinco, pintant... Pues que sembla espuma d'afaitar, Doncs aquest aerosol és un dissenyador català que es diu Manel Torres, tu. Tu què en penses d'això? Que si has de fer això cada matí per anar por ahí... Però això és que enmig d'una passarel·la de moda em sembla una cosa trencaduríssima. Mira. És que és com uns filets, com dirien Rajoy, unos pequeños hilitos. Sí. Hòstia, però ho has de saber ficar, Primer li fan els tirants i aquests tirants després els baixen pels braços i queda com una manigueta. Home, una mica estrany, la veritat. És estrany, però sembla un vestit quan el porta. O sigui, quan està acabat, sembla un vestit. Em sembla fantàstic. Bueno, només dir això, que el dissenyador de l'esprai aquest és català. Van aquí la Setmana de la Moda, van espraiar aquí a la bona Bella Hadid i va sortir... Sembla tela. Like a queen. Veus? Li van fer hasta la raja de la cama. Les sabates ja va quedar... Va quedar fastigós. Sí. I la pell, pobra, també la va tenir... O sigui, anava fent la passarel·la i pensaves, mare meva, quin fàstic. I això aguanta? Sí, va fer la passarel·la sencera amb això. Com si fos un vestit. Pues si sembla paper de seda, no? Quasi. Que no, que va fer la passarel·la. Jo vaig al·lucinar. Sí que sembla que té com la textura ja de roba, però hòstia, és que és com... No, doncs... Que t'hagi de durar 2 minuts. Bueno, probablement no duri gaire, però... aquí la tenim, Aquest spray he mirat coses, perquè clar, m'havia de documentar una miqueta, no? Es pot fer servir com a... O sigui, té moltes aplicacions. No. Cosmètica, automoció, disseny d'interiors, o sigui, que es pot fer servir per tot arreu, això. Bueno, la funda del sofà... Que no puc més. Va caient, espera, que te la faig. Mira, veus? Per fer la funda del sofà no seria mal invent, Ojo al dato, que també ha treballat aquest bon home amb la Kate Moss, o sigui, no, prou. Kate Moss, un altre model dels anys 90, diria? 90, sí. Doncs ja està, ho tindríem, Manel Torres, Bella Hadid, pim-pam-pum, la casitos con atún. Espraiada i apa. Sí, i ens agrada, no? Matí, així. Vinga, va, espraiada, va, que t'espraia una mica. Bueno, si m'ho fan aquests dos que en saben, els diré, vale. Que m'ho fa un altre, diré, no. És que cada dia és com sortint de la festa de l'espuma, Però, vas divina, perquè és Coperni, no? Com que és Coperni, encara que hagis fet un fiasco... L'etiqueta com la posen? L'etiqueta te la van aquí davant al front, saps? Fan així? Amb un post-it. Amb un post-it, diuen Coperni Spring Summer 2023. Escrit a mà, no? Sí, amb aquest accent d'anglès, a més. Ja està. Handle with care, és no? L'únic que volia explicar de la Setmana de la Moda de París és això. És que això em sembla fantàstic. Però tu pensa, és que això podria haver sortit molt malament. Però jo crec que estava tan assajat, això, que havia de sortir bé. Clar, però imagina que no aguanta. Doncs mala sort, si igualment ja havia sortit nua. Ja. La qüestió és que ja havia sortit nua. Si se'n va nua, no passa res. Però és que ja es veu que no... O sigui, si se't rebenta això al mig fer, aquest invent no serveix com a vestit. No, però ja hagués vist, no. Ara de moment sabem que funciona. Els ha sortit bé. Coperni, very well. Tenim un entorn incontrolat, Aquí ves a... Sí, bueno. Passa una nit ratmatada por ahí i aviam si t'aguanta això. No ho facis, no. No. Don't do it. Bueno, fem una cosa. Què fem? Ara que hem tancat tema, podem posar una cançó. Podem posar... Vale, va. Una cançó? Vale. Quina posem? Mira, el títol té una paraula, un component del Rise Like a Phoenix de la Conchita Wurst. La Conchita. Aquella cantant magnífica. Té nom de iaia,
La Conxita té nom de iaia, però ojo al senyor Rice Like a Phoenix. Les iaies Conxites, Perquè t'estic això quadrant i ara m'acaba de venir que és que la Conxita Wurst va estar a Eurovisió, va guanyar, no? Home, clar. Doncs la cantant que ve ara... La cançó que estaves comentant, de fet. Clar. Doncs la cançó que ve ara és d'una participant d'Eurovisió del 2022. Ah, sí? Cornelia Jacobs, la cantant que va cantar Hold Me Closer. Quin país era? Suècia. Va quedar quart. Suècia! Ah. Doncs Cornelia Jacobs, que va fer Hold Me Closer, ara ens presenta aquest temàs que es diu Rise. Doncs una jove que també fa un Rise. Ojo, aquestes connexions, Avui estic molt de xistacos, Buah, ja ho veig. Sol passar a vegades, això, De què vols parlar, Marina? Mira, parlem, si vols, d'una sèrie. Una sèrie. Tu tens aquí aquella cosa del Hollywood? Allò de de la flauta màgica. Pensava que deies la web aquesta de mirar coses. No. Mira, més cutre, Marc. O sigui, tu pensa tot el cutre que puguis. Mira si la tinc, que aquí tinc una zona, tinc la música, les sintonies, separadors, hi ha una zona que és, que jo li dic la zona, com li he dit, la zona d'intros. Entre les que hi ha anècdota 1, 2, 3, èpica, tensió, i el 20th Century. Aquí és. Uau! O sigui, gràcies. Després d'aquest subidon que ens ha fet aquesta flauta de Melín... Que ja, això ho podíem haver gravat nosaltres, No crec que sonessin gaire diferents de tercer de primària, com fèiem tocar la flauta mort. Sí, o sigui, prou. Prou aquestes èpoques s'han desbordat de la nostra memòria col·lectiva. Bueno, us vinc a parlar d'una sèrie que em van recomanar i que jo pensava... Jo la vaig veure anunciada fa com molt temps. Les de l'última fila... Jo pensava... Jo també la deixo per l'última fila. Clar, exacte. Dic, aquestes rapades no em fa cap tipus de bona pinta. O sigui, em pensava ja pulseres vermelles 2.0. I deia, jo per passar-ho malament no vull. Bueno, doncs m'ho van recomanar i vaig dir, donem-li una oportunitat a les de l'última fila, no? Una sèrie dirigida per Daniel Sánchez Arévalo, que veiem aquest nom i ja, bueno, doncs la cosa pot ser potent, no? La cosa va de 5 noies... que no us faig cap spoiler. Una d'elles té càncer. Pulseres vermelles. Però ningú sap qui és la del càncer perquè està prohibit parlar d'això. Fan un viatge i està prohibit parlar del tema. O sigui, se sap que una ho té, però no se sap qui. Les 5 van rapades en solidaritat a la que ho té, però tu no saps qui és. I ells en cap moment ho diuen. Fan un viatge, perquè cada any fan un viatge com a amigues, però aquest viatge és molt especial perquè una d'elles, quan torna, té la quimioteràpia, no? Sí, comença això. Comences la sèrie i et parteixes el cul, o sigui, és molt divertida, però no vull fer més spoiler. Mireu-vos-la. Perquè és molt divertida, diu moltes veritats, és com molt ràpida, són 40 minuts per episodi, hi ha 6 capítols, així encara. I és sèries d'aquestes de superràpida. Mirar-te-la ràpida. Superràpida, sí. És una sèrie superinteressant. Comença i acaba i, bueno, tant de bon hi hagi 5 de temporades d'aquesta sèrie. De veritat. En final obert, però, o què? Bueno, sí, pot ser final obert perfectament. Sí, no ho tanquen. O sigui, no tanquen, és que no es pot... A mi que em digui aquest bon home, el Daniel Sánchez Arévalo, que l'ha tancat, no l'has tancat. Es tanca d'una altra manera, la sèrie. Així, no. Pot ser que es tanqui o que estigui obert. És aquells finals que són ambigus, saps? Clar, que pot ser sí o no. Això és molt de... Si hi ha pressupost, farem la següent temporada. O si hi ha i si no agrada, doncs clar, està tancat. Sí, s'ha tancat. Vull dir, la sèrie té com un arc, no? Encara de molta ràbia aquestes, La que espero que hi hagi una segona, acabes la mínim. temporada i dius, no, hem cancel·lat la sèrie i tu... A veure... I allò era el final? Una cosa, no és si Elite van per la temporada 5 o 6, a mi que no em toquin l'ovariada, perquè segur que aquesta pots allargar-la una. Crec que van per la 5 o la 6 de Elite. No m'he mirat ni la 2, és que ni la miraré. Jo la 2 crec que me la vaig mirar per sobre, però és que la 3 ja vaig dir, xao pescau, per la 5 aniran. És que... 5 temporades, oi? Estic flipant. Sí,
Sí, van per les 6 ja, crec, Veus? Sí, no en tenia cap tipus de dubte. Bueno, una mica sí que dubtava, però bueno. Sí, 8 d'abril del 2022 va estrenar la 5a. I ara estan gravant la 6a, per tant, tot malament amb ell. Vinga. Bueno, sort que renoven els personatges, perquè si no, verge, que renoven els personatges. O sigui, els de la primera temporada ja no hi són. Ah, no? Què va? No en queda ningú. A les 6 no n'hi haurà cap dels originals. Crec. Hi ha sèries que això no ho pots fer, Oh, saps? Bueno, aquests es maten entre ells. Un altre meló. O sigui, es maten entre ells? No pot ser això. Digue'm. Les sèries sí. que mires doblades The series. I et canvien l'actor de doblatge per un que no li pega gens. D'una temporada a una altra? No és spoiler. Això ens passava també amb el Shin-chan, amb el Doraemon. I que això passava. Molta ràbia. Sí. Això a mi em va passar amb Mr. Robot, que l'última temporada no hi ha un personatge, està molt bé. La vaig veure molt lenta, però jo perquè anava lent a mirar-la, però està molt bé. I perquè m'adormia i havia de tornar a mirar capítols. Vaja. És que t'adormies i havies de tornar a mirar. Bueno, et passa sempre. A mi no us prengueu s'ha dormit que no és bona, no. És que m'adormo en tota la sèrie. Es passa sempre. No sé amb quina també et va passar i ho vas comentar. Sí, en totes em passa. No sé amb quina, bueno, sí. Però perquè aquesta és una sèrie que està molt bé, que és informàtic, però que està ben tractat i coses que tu mires i no és allò a la pantalla que escriuen quatre merdes i no estan escrivint. Que el guió està ben fet, no? No, és que el que fan té sentit, i el que escriuen de simular un ordinador té sentit. Vale. Sí, saps que he d'entrar a no sé on. Com a cosa informàtica, dius tu. Quan estan entrant a no sé on, és com es faria, o és una manera de fer-ho. O del que parlen no és vamos a hackear no sé què, 2 segons i ja està. Us respecten com a informàtics. Ens respecten. És que està fet així en plan friqui. Està pepino, no? Està pepino. Està fetent, molt bé. Doncs ja, l'última temporada, no faré spoiler d'aquí, tampoc crec que sigui un spoiler que canviïn un actor de doblatge, però tingueu en compte, més, seria un consell, mireu-la en anglès ja directament, en cas contrari, hi ha un cert personatge que en tota la sèrie... En català o en castellà? Que és en català. No, pregunto. Castellà. Que en tota la sèrie doncs té una veu que fa per ell, és un senyor, sí. I aquest és Constantino Romero, no? Doblador és mort ja, però vull dir, doblador d'aquests amb veu potent d'home. Té una veu que li escau i de cop canvien de temporada i hi ha una veu, és que com, no què sé... I la veu s'ha convertit així! No és així, però és que no li pega. I a sobre és una temporada important per aquell personatge. Mira, tu t'has vist els Anells del Poder de Prime? Doncs han cuidat molt el doblatge en català. Però molt és molt, l'han cuidat moltíssim. O sigui, els elfs parlen un anglès puríssim i super ben parlat en l'original, i en català han fet un català de jo vull anar a Oregon, o com se digui el de Xonsis. Com super ben cuidat. I els actors que feien català i castellà feien els mateixos... O sigui, si hi havia un actor de doblatge que feia un personatge, ho feia en català i en castellà. I almenys el 75% dels actors de doblatge ho feien. Si algun personatge havia d'estar per un actor en concret perquè li anava molt bé per la veu, ho feia en castellà i un altre ho feia en català. Però estava com molt cuidat. Per tant, a veure si la cosa va una miqueta per aquí, no? Home, sí. I ara amb el Super 3 nou, que s'ha estrenat aquesta setmana. S'ha estrenat. No sé quin dia ens esteu escoltant o veient, però s'ha estrenat. S'ha estrenat. A les audiències, no ho sabem. No ho sabem encara. La cançó pinta molt bé. Crema. Sí, la cançó estupenda. Us la podeu posar a Favorites a Spotify. Jo la tinc en bucle, I jo també. Crema. Que la vida tot just comença. I Gona Jove, el Super 3 també tot just comença aquesta nova etapa. Sí, però escolteu-me, feu-me ja una festa dels súpers perquè jo ja començo a ser gran i la cosa va malament. No sé com dir-te que jo amb 24 anys faria pena. No sóc mare, tampoc tinc cosines petites com per portar-les a la festa dels súpers. Tant me fa i aniré igual, o sigui, potser no a primera fila, però que cantaré la cançó segurament sí. I ja està. Amb les de l'última fila, no? Aniré amb les de l'última fila a l'última fila, també, exacte. Sí. Has fet un comentari abans que m'ha fet molta gràcia. Aviam, del Super 3 i m'he apuntat com a cosa per parlar que no sigui de nosaltres. Val. Ja. Marina. Sí. Jo no sé què vaig fer. Val. Bueno, sí que sé què vaig fer. Doncs si ho saps, explica-ho. Jo soc aquesta persona que els carnets, quan els canvien, no els renova.
Verge. Estil, tinc el carnet de la biblioteca, el que em vaig fer el 2000... El de la foto. 4-2005, el blau de la Diputació de Barcelona de fa 1.000 milions d'anys, on surt un minimarc que no sabia ni res, però anava allà i llogava, o sigui, llogaves llibres, demanaves llibres en préstec, en préstec, i tu els agafaves i els portaves a casa. Hi havia, i el dels tigres. Eres nen lector, tu. Jo, saco, no tenia internet. Jo anava a la Bíblia, me'n recordo. A fer els treballs, jo també anava. No, fer els treballs no. Jo anava a fer els treballs a la Bíblia. Anava a la Bíblia en el moment que havien posat els ordinadors aquells de pantalla de totxa i vèiem l'internet. Jo vaig conèixer l'internet allà. O sigui, jo tenia un ordinador a casa. Jo a l'escola, probablement, no vam conèixer l'internet. Sí, també. El JClick. Però per fer-lo servir, sense haver de fer servir el punyetero JClick, que era molt odiable. Era molt odiable. Doncs jo a casa en tenia un, però més tard, això ja, Sí. Però a l'OpenOffice, per fer els treballs, me'l vaig haver d'anar a descarregar la Bíblia. Em veus allà així, amb l'internet de l'època del paleolític, era allò. Tal. El Pleistocè. Allò que, quan ja era la biblioteca nova, però quan era la biblioteca vella d'aquí al poble, que hi havia l'ordinador, a la nova ja n'hi havia 5 o 6, Only one, un ordinador, que encara no era jo del temps que et fotia fora quan feia la mitja hora o no sé quan, no? Sí. Doncs em veus a mi ja que tenia el moment de internet. I amb la bibliotecària, que hi havia, doncs, que deia col·legues amb mi mare i tot. Sí, jo no era amiga de la bibliotecària. Em fotia a la web del Super 3 i miraves... I em deia, mira, aquí hi ha els jocs aquests, no sé què, tal. Si ve algú i necessita l'ordinador, tal, ja li deixes, però mentrestant, tal. I jo jugant allà a la bruixa avorrida i no sé què, a la biblioteca. Hem de parlar d'una cosa del Super 3. Bueno, primer els carnets, no? Sí, primer els carnets, però ha set spoiler encara. Sí, és veritat. Estàvem parlant de carnets, estàvem parlant de carnets, Marc, I'm sorry. Però els jocs del Super 3, de la bruixa avorrida i tot això, eren un top què? del top, I després que anaves a casa dels amics que tenien internet i jugàvem als jocs de Super 3. Després hi havia la gent que tenia les enciclopèdies del Super 3 que nosaltres ens la van colar, o sigui, ens la van fotre doblada per tot el que ve sent l'Esquadra. Ah, sí? Sí, et venien a casa i et venien les enciclopèdies, no? Doncs van vendre del Super 3. I venien jocs amb CD-ROM, o CD-ROM, o com se digui. El posaves al disc... ROM, oi? El posaves al disquet de l'ordinador. Almenys era amb CD i no amb el disquet. No. I tu jugaves als jocs i tu passaves mons i no sé què. Era una cosa tan trambòlica, allò. Me'n recordo que un dia vam quedar tu i jo a jugar a algun joc d'aquests de Super 3. Aquests jocs, veus? Eren super creepy. La música era creepíssima. Bueno. Bueno, és que era de l'època. Bueno, però és que ara ho escolto segurament i em ve un ataquito. Per fer aquestes merdes... Bueno, amb l'ordinador no tant, no? Però devien tenir el seu, no? A la uni jo vaig haver de fer un Pac-Man amb una placa de merda. Sí. Saps? Programar-ho i fer que anés. I clar, la placa té la memòria que té i el que vam patir perquè ens hi capigués les coses allà. Doncs imagina't, fa 20 anys. Sí, que ens va començar a explicar el profe de... No, és que fa no sé quan i tal, havies de fer unes virgueries a nivell de... per fer coses d'altres maneres més eficients perquè no et gastessin espai i... O sigui, que els programadors d'abans... Bueno, ojo, ens traiem el barret, no? Ens traiem el barret. Bueno, doncs això tenim, no? Els carnets. Carnet. Apunta cap al carnet. El carnet de la Bíblia, encara tinc el de la foto, i el del Super 3, encara tinc el primer, el del Super 3 primer d'automàtic. Sí. Jo el tenia taronja amb la foto, no sé què. Doncs aquell carnet és l'únic que tinc del Super 3. Quan va sortir i es va fer el nou, no el vaig renovar. Jo tinc tots els carnets de Super, fins l'últim que va sortir. I ara jo m'estic preguntant... Doncs jo en tinc 3, crec. Sí, perquè una ho vas perdre. I després la vas tornar a trobar. Algo em vas dir un dia. No, això era el de la biblioteca. No, amb el Super 3? Però el del Super, no sé si l'he trobat, no eres tu. No era jo. Que no sé qui anava a classe amb... Jo tinc dels carnets del Super 3. Doncs jo tenia el de quan era petita. Sí. Després el de color blau o verd, que era el de, diguéssim... Si ara aquí al Super 3 també n'hi haurà 2, ara, de carnets. Hi ha el Super 3 dels petits i el Super 3 dels adolescents, diguéssim, o dels preadolescents. Doncs jo vaig tenir el dels petits i els dels preadolescents, de la família dels Supers. Ah, però d'aquests... Veus? El blau i el verd, sí. Els dos vaig tenir. Quan dius el verd... No, el plus. Primer era el simple, el Peques, i després vaig tenir el plus. Que aquest no el vaig tenir mai. Ai, jo hi ha carnet provisional. Però el blau també el vaig tenir, aquest, el Super 3 amb la foto. Jo pensava que deies aquest. Aquest també el tinc, però tinc crec que el blau, aquest és mira, és que aquí n'hi ha 3. S'ha de dir, un és el logo del Super 3, aquest, el rodonet, tal, que hi ha la versió, el light i el plus. Però aquest és el de la família dels Supers, de l'època de la família dels Supers. Llavors, abans
jo tinc aquest, que era el que per davant era Club Super 3 com separat del logo. Jo tinc aquest, just aquest, el taronja. El taronja. Però abans d'aquest hi ha aquest, que aquest era el del Super 3 dels anys... Doncs jo tinc el... Jo crec que tinc el blau, O potser tinc el taronja. Però segurament tindràs aquest. El de... Sí, el taronja, el de quan érem petits nosaltres, que teníem un any, és que clar. Parlo del format, perquè abans sí que era el vell, que ja és a... Pleistocè. Sí. De la ruïnosa, però de la gent que ara té 30 i pico d'anys, serà. No? Bueno, tenim això. Llavors, els d'ara, jo vull un carnet de súpers. Em fa molta gràcia això, Vull un carnet de Super 3. Qui me'l fa? Fa molta gràcia això, Per què? Estan comparant el carnet del Super 3 amb el carnet del Consell per la República. Molt bé, fantàstic. Un gratuït, l'altre li pagues el lloguer en Puigdemont, l'altre inclusiu, l'altre no ho sé, l'altre útil a tota Catalunya, l'altre lleig, et permet anar a skating a Catalunya en miniatura i l'altre no se sap. No se sap què et permet plorar. Mira, aquest era el vell. Sí, aquest és de no sé quin any, però no hi érem nosaltres quan aquí... Ostres, que és el d'en Pere Aragonès! Pere Aragonès. Ojo, Senyores i senyors, tenim el carnet. El carnet, ara, sort d'anar a parlar de política, Exactament. De Pineda de Mar, el número de súper... Però nosaltres no volíem parlar de política. 43 762. Ojo. Amb aquesta informació què podem fer? Entrar a skating? No ho sé, és que no veig ni la cara d'Aragonès. Necessito veure l'Aragonès de petit, espera't. Estàs fent una unitat mòbil? A veure. Ai. Verge, és igual. Ui, és creepíssim, senyor. És una imatge molt creepy. Del 82, No l'hagués volgut veure mai, aquesta imatge. Perquè ara jo aniré a dormir amb mal cos. I no vull somiar amb Aragonès, sincerament. Bé, llavors... Tu haguessis imaginat que l'Aragonès era súper? Bueno, no ho sé, és que jo pensava que en el paleolític de l'Aragonès no existia el Super 3, ja ho he dit. Moment... Quina edat té l'Aragonès ara? Ara, si és del 82, 40 anys, no? 40? Doncs mira. Ho he comptat bé, 90, sí, 40 anys. Sí, 40 anys. O és prou jove, pensava que seria més gran, ja ho sento. Sí, si tu busques Pere Aragonès Jerc, et sortirà amb les joventuts, no? Sí. Clar, home! Per què li estem donant bola al Pere Aragonès? No ho estic entenent. No ens està patrocinant res. Mira, aquí ja sabem on és ara. Verge! Però què és això? Ha fet un glow up aquest home? Home, sí, una mica sí, Ha fet un senyor glow up, Mira aquí. Aquí hi ha una foto d'un acte de no sé on. No puc més! Això deu ser del 2007 senyor glow up, aquest home no feia ni metre 40 aquí. O sigui, aquí encara estava creixent, Pere Aragonès. Deixa'l, encara estava creixent. Dius, està fent enginyeria informàtica. Sí. Porta 3 dies sense dormir per entregar no sé què. Exacte, totalment. Amb les ulleres així, quan era l'època de les ulleres... Quadrades i petites. I petites, sí, les estretes. M'està fent molt creepy aquesta imatge. No, prou, paro. O sigui, para, ja està. És una mica... O sigui, és imatge de Polònia. O sigui, a mi això em dius que és un personatge de Polònia i m'ho crec. Ai, mare! No, prou, Marc, prou, ja està. No comentem això, sisplau, o sigui, ja està. És que hi ha molta cosa, Sí, hi ha molt material. Podríem estar... No sé. És aquest? Ai, mare. Si el senyor Pere Aragonès vol venir a comentar les seves fotografies de quan era un pipiolo, que vingui. Ara també entra als llocs gratis, o sigui que... Entra... Sí, epa, rumba! Ojo, rumba! Taqui, taqui, rum, tararara. No te'n recordes d'aquesta cançó? Sí, per desgràcia. Vale. Saps que... Vols que t'expliqui una anècdota d'això? Però hem acabat? Ah, no hem acabat. Espera, t'explico una anècdota entre mig, vale? Del taqui, taqui, rumba, va. Mira, taqui, taqui, rumba. Jo va haver-hi una temporada que vaig fer ioga, no? Te'n recordes? Feia ioga. Ah, sí? Sí, a Barcelona feia ioga jo. Bueno, doncs, abans de nosaltres... Sí que em sap. Jo primer perquè el burro va primer. De les dones de 60 anys i jo que anàvem a fer ioga, doncs abans hi havia nenes com de, què et diré, 10, 11, 12 anys que ballaven, no? Es van estar tot el punyetero curs ballant el taqui-taqui rumba que pensava, no paren. Ara deuen estar amb el quédate... Suposo, el Quédate Beethoven. Bueno, Quédate Beethoven, exacte. Doncs ara estan amb el taqui-taqui... Bueno, estaven amb el taqui-taqui rumba. Home, si encara hi són... Era el 2018-19, vull dir, imagina't. 18-19 era. 18-19, quasi res. Ja fa uns anys. Fa uns anys també d'això del carnet. Sí, ara, si ara fan el nou carnet, podem tenir el nou carnet, encara que no ho puguem fer servir? És el que t'estava preguntant jo abans. No colarem enlloc. Però tant me fa que avui el carnet... el plastiquillo que digui... Marina de la Cruz, 1998, ja està. SX3. Què els hi costa imprimir un d'aquests? Fer-ne un d'aquests?
res. Si no, hem de buscar... Jo he estat col·laborant en formar part de les festes dels súpers fins que tenia 14 anys. Vull dir, a mi, què m'esteu explicant? Saps què vull dir-te? Hem de buscar un nen i fer-li perdre el carnet i l'enganxes a sobre la foto. Vale, I amb típex, saps com quan la gent volia entrar als discos i amb típex canviava les dates i tot? Però tenia companyes de l'institut que ho feien i era ridícul. Amb Oli Vic ficarem allà. Ja no et dius Miquel, ara et dius Marina. Ara et dius Marina. Ara et canviaré la foto. Miquel. Ara em dic Marina, vale? Però tinc el carnet. Tinc el carnet. A Catalunya en miniatura i diràs, tinc el descompte. Sí, tinc el carnet. I és això, bueno, fantàstic. No us recomano Catalunya en miniatura. És la cosa més avorrida que he vist a la meva vida. No hi anem mai. I vaig anar d'excursió amb els nens a l'escola. Va ser molt avorrit, bueno, o sigui... De profe és una altra aventura, Tremendament avorrit va ser allò. Quina cosa més suporífera. És una altra aventura. Exacte. Vols comentar un vídeo... Una tica-toca, no? Bueno, és d'Instagram, però ve de TikTok. Un Reels, tica-toca. Vaig veure l'altre dia un compte que s'anomena @everyslice. Everyslice? Que és The Bread Guy. Val? És un tio que fa pa... Sí. I el que fa és pa així com de motlla, no? Escolta, per què és tan friqui aquesta pàgina? No ho estic entenent. Per què estem comentant una pàgina on fan pa de motlla? No. No fan pa de motlla. Fan millor que pa de motlla. Fan pans de motlla. Sí. Llavors el tio encerra una llesca i la deixa a sobre la taula i depèn de cap on caigui o no pels seus seguidors. És a dir, tu li fas una pregunta de sí o no, talla una llesca de pa i llavors depèn d'on caigui és el sí o el no. Mira, està serrant. Deixa la llesca aquí dreta. No, i cau cap un cantó, però cap a és que no m'ho estic creient, i aquí, per exemple, això. Pa, estaré mai feliç? Doncs ara ha caigut cap al cantó de sí. Quants seguidors té, aquest? Això, 130.000. És que em semblen pocs. O sigui, això... És que fa poc, elles. El primer vídeo és de... No m'ho deixes obrir perquè no estic loguejat, gràcies. Bueno, que fa relativament poc perquè en té poquíssims de vídeos. No et deixa. No em deixa. Espera, vaig a buscar-lo jo. Com es diu? The Bread Guy? Everyslice _. Per exemple, pa, seré mai normal? És que no em deixa obrir ja. Això és una... Per què m'has deixat abans? Instagram. Vols que enregistri? Però és The Bread Guy? El nom normal. Aquest. Però slice de rodaja, vaja. De slice de pa. Sí, una llesca de pa. Va, sí, de llescota. 6 d'octubre del 2021, o sigui, fa un anyet, això. Té poc. La primera llescota, 1, 2, 3, uah. La mardofa també què és? S'ha de dir que això és a TikTok. No sé si l'has buscat a TikTok o a Instagram. No, l'he buscat a Instagram. Instagram? L'últim és de fa 3 dies. I té 130.000 seguidors. I bueno, no sé, crec que en té pocs per la fantasia que fa amb el pa. Pensa que és Instagram. Sí, bueno, que TikTok n'hi ha... 45 milions de likes. 2,2 milions de followers. Verge, no m'espantis. Ara. Que m'he espantat. Uau. Bueno, fantàstic, no? Home, n'hi ha uns quants més, a la part de TikTok. TikTok n'hi ha més. Des de 512 cas de likes al 23 de gener del 2021. Va ser... Bueno, aquí intentava tallar el pa com més prim millor, saps? Tot va a base de pa, no? Sí, preguntes de pa... Molt bé, sí. Per què rigut? Per què tallis un pa? Crec que és preciós que facis això. No estic plorant... no, què diu? No estic... I'm not crying, you're crying. No estic plorant, tu estàs plorant. Jo també, suda. És una mica com la borràs l'altre dia. Junts ha perdut l'aragonès. Sí, bueno, és una meme amb potes, vull dir, ja ho sento. No sé. No, memes amb potes. No entrem al tema. No, memes amb potes, ja està. És així. Algun dia, sisplau. Què? Això, és que a mi em trauma molt veure gent així coneguda de petits, saps? Amb èpoques fosques. Jo només et dic que la Borràs la vaig conèixer abans de que fos política. No diré res més. Crec que amb això, amb aquest comentari, ho dic tot. Ja ho dius tot. Per tant... Doncs diguem-ho tot perquè ens queda un minutet, Ens queda un minut! Oh! Podem dir una cosa? Quina cosa? Rigoberta Bandini té el seu primer disc. El seu disc es diu La Emperatriz. Per la recopilatori amb 2 cançons més, És recopilatori de les cançons que ja sabem, més unes quantes cançonetes així com 2 o 3 perquè diguin que comprin el disc, saps? Sisplau. Que facin venda streaming perquè després... Pels nous, saps? És que jo no he entès mai aquests discos que agrupen coses.
Oh, mira, no, jo tampoc, si ho has tret tot amb singles, no et treguis un disc, quasi. Bueno, però haurà d'ajuntar, no? Bueno, doncs fica-li recopilatori. Molt bé, així ens agrada. Pues clar, si no sembla que és una altra cosa, no. Mira, no sé, pues ja està, li diríem a la Rigoberta. Rigoberta, sisplau. Vale. La nostra col·lega, també. Sí, és nostra col·lega, la Paula. Fa dies que no parlem amb la Rossi, No, la Rossi està un altre món. Despechada. Bueno, està despechada, però segur que ens escolta per tot arreu, pels podcasts. Cada setmana una escolta seva. Podcast, Spotify, iVoox, Google i Apple Podcast, també cada setmana a la mateixa freqüència, a la mateixa hora on ens estigueu vosaltres escoltant. I on més, Marc? A través de YouTube, en format vídeo, a través de youtube.com/onajove, ens busqueu, feu follow, feu like, i ens veureu les cares, com fem el tonto, bàsicament. I ja està, no? Més o menys. Algun lloc més? A les xarxes socials? Xarxes social media, doncs, @onajove, o sigui, algun dia, @onajove a totes les que ens trobeu, i menys a TikTok, perquè a TikTok som @ona... Va robar la Ona Jove dels... Sí, o jove, Ona Jove, que no sabem com se diu. Podem manejar-la, que no ens pugui escoltar? És @ona_jove. I punt i pilota. Saps que algun dia hauríem de dir, aneu allà a Ona Jove, Sí. Report no són els originals, no podem dir això. Està suplantant la identitat. No podem dir això, no podem dir això. Que més aviat ens passaria al revés. Ens tanquen a nosaltres i no volem, que ja poc tenim, no volem menys, No volem menys. Res, fins la setmana que ve. Molt bé. Adéu, bonics.